El delegat del govern a les Terres de l'Ebre fa una crida als ajuntaments a informar sobre el sòl disponible per construir habitatge públic. Joan Castelgonell rep així l'anunci de Salvador Illa per construir 50.000 pisos fins al 2030. Considera que este programa afavorirà especialment a territoris despoblats. Aquí a Terres de l'Ebre, que tenim mancança d'habitatge, inclús diria jo algunes zones és primordial perquè estem patint despoblament i l'estem patint en una bona part per falta de vivendes. Bon dia i benvinguts a la primera columna. És dijous, 10 d'octubre, i al programa d'avui tindrem en una estona i en temps d'entrevista l'alcalde de Tivissa, Joan Cedó, i també parlarem de l'inici del curs universitari amb el director del campus Terres de l'Ebre, Xavier Ferrer. Avui també ens acompanyarà per comentar l'actualitat Joaquim Amaré. Però abans de tot això, ampliem altres temes en titulars. L'alcalde de Riba-roja d'Ebre avança la creació d'un consorci pel projecte de la central reversible i participaran els 4 municipis implicats i la Generalitat. No hem de perdre de vista que aquest projecte és un projecte, no és un projecte local, no és un projecte comarcal, ni tan sols nacional, és un projecte europeu, no? Avui és el Dia Mundial de la Salut Mental. Augmenten les consultes al 061 per problemes de salut mental. Des de l'inici de l'any, el 061 ha respost 100.000 trucades per ansietat, depressió, trastorns de la conducta alimentària, addiccions, abusos, autolesions i idees suïcides. I Amposta inaugurarà la Biblioteca Comarcal Sebastià Juan Arbó este mes d'octubre. La inauguració de la reforma integral serà en el marc de les Jornades de les Lletres Ebrenques el 18 d'octubre i el servei estarà operatiu al 100% de forma progressiva. Moment ara de fer una ullada al temps. Podem veure pocs núvols esta matinada i matí, un matí que s'ha aixecat radiant, una miqueta de cella a les muntanyes dels ports, tot indicant una entrada de vent de mestral i baixada avui de les temperatures. Repassem algunes càmeres del temps del nostre territori. Aquí podem veure una miqueta més de nubositat ara sobre Tortosa, quan són les 10 i gairebé 3 minuts. Altres càmeres a la metlla de mar, també en general una mar de moment tranquil·la. Avui es preveu que el mar interior estigui una mica més picat, resol a les cases d'Alcanar, i tindrem una última càmera per acabar de veure, la de l'interior del Parc Natural dels Ports. Aquí podem veure entre alguns núvols i sol encara. Tot en un dia on tindrem en general l'ambient assolellat, amb ventades de mestral en zones exposades de les Terres de l'Ebre i situació d'onatge de 3 metres disminuint a 2 a la mar. Ambient és fred en general, amb màximes de 21 graus a Gandesa, 24 a Móra d'Ebre, 25 a Amposta i 26 a Tortosa, tot a l'espera d'esta arribada de Leslie, una altra pertorbació que ens podria portar precipitacions de cara a la jornada del dissabte. Durant tota la jornada podríem tindre una mica de precipitació. Sembla que el plat fort, això sí, arribaria el proper dilluns. Gairebé 10 i 4 minuts, això és primera columna, comencem. Continuem en la crònica política, debat de política general al Parlament, que votarà esta tarda les propostes de resolució, és a dir, les conclusions d'aquest debat de la Cambra Catalana. Unes propostes centrades en gran part en l'habitatge i el finançament i que, de segur, marcaran el curs polític. El PSC vol que el Parlament insti el govern a impulsar el model de finançament pactat amb Esquerra en l'acord d'investidura. Al seu torn, Junts reclamarà que el govern emprengui accions legals contra les autoritats judicials que es neguen, diuen, a aplicar la llei d'amnistia. Per la seva banda, Esquerra defensa el referèndum com la millor eina per resoldre el conflicte polític. També reivindica l'aplicació plena de l'amnistia i el finançament singular. El PP demanarà treballar amb la resta de comunitats autònomes per consensuar un nou model de finançament.
També reclama una rebaixa impositiva i suprimir l'impost de successions i de patrimoni. Els comuns volen que l'executiu descarti l'ampliació de l'aeroport del Prat, no faciliti el Hard Rock i redueixi els creuers al port de Barcelona. En matèria d'habitatge, proposen recuperar el decret de regulació dels lloguers de temporada i destinar pisos buits al lloguer social. I pel que fa a la CUP, a més de voler també la regulació del preu de l'habitatge i el lloguer de temporada i d'habitacions, reclama a més limitar el turisme i que el govern iniciï d'aquí a 6 mesos la prova pilot de la renda bàsica universal. President Illa, com vostè va fer, nosaltres començarem... Bé, demà informarem d'aquest final del debat de política general i ara els expliquem que Pedro Sánchez anuncia un pla d'integració i de convivència intercultural dels migrants. Ho ha dit al Congrés dels Diputats, on ha exposat els principals eixos d'acció de la política migratòria del govern. El president espanyol ha anunciat també que reclamarà a Brussel·les que Europa s'impliqui en la gestió dels fluxos migratoris que reben els països del Mediterrani. Demanarà a la Comissió Europea que s'avance l'entrada en vigor del Pacte de Migració i Asil per poder agilitzar el control de fronteres i el repartiment dels nouvinguts. Sánchez s'ha referit també a un nou pla d'integració a nivell laboral, cultural i social dels migrants i ha explicat que portarà al Consell de Ministres una reforma del reglament d'estrangeria per eliminar tràmits burocràtics innecessaris i crear noves figures de reglament. Ho ha fet en la compareixença al Congrés dels Diputats, on hi ha hagut constants retrets i acusacions entre govern i oposició. Vox ha acusat el govern de promoure un efecte crida i Esquerra ha culpat la dreta de mentir amb els immigrants. Están intentando generar bloqueo y sensación de colapso de forma artificial e intencionada porque su prioridad no es resolver el problema de los migrantes, señorías. Tampoco, por supuesto, ayudar a la población canaria. Es inocular miedo. Usted ha dejado solo al gobierno canario desde el principio, señoría. Desde el principio de la crisis, durante la crisis y en el día de hoy. I el govern espanyol ha aprovat la signatura de 3 convenis entre el Ministeri de Transports i la Generalitat per una inversió de 710 milions d'euros en la millora de la xarxa viària catalana. Entre les actuacions es troba l'enllaç de l'interior del Montsià amb l'AP7, l'única comarca del país per on transcorre esta via ràpida sense cap connexió. Des del territori reclamen que aquesta actuació s'execute amb la màxima celeritat possible, ja que fa més de mig segle que reclamen aquesta infraestructura. De fet, la llavors batejada com a sortida a Amposta Sud apareixia ja plasmada a l'avantprojecte presentat el març de 1970, però mai es va acabar construint i la capital del Montsià només disposa d'un accés més al nord situat al terme de l'Aldea. Amb este conveni, el Ministeri de Transports es farà càrrec de finançar íntegrament estos treballs, mentre que la Generalitat s'encarregarà d'executar les obres. Tornem al debat de política general, però ara en clau local. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Joan Castor Gonell, ha fet una crida als ajuntaments perquè informen amb celeritat dels solars que poden aportar per poder construir 50.000 pisos públics fins al 2030, que ha fet en este fòrum polític el president de la Generalitat, Salvador Illa. El president del govern, Salvador Illa, va anunciar durant el debat de política general la construcció de 50.000 pisos públics fins al 2030 en el marc del nou programa d'habitatge que comportarà 4.400 milions d'inversió. La primera passa a fer és identificar el sòl disponible per construir els immobles. En aquest sentit, el delegat del govern, Joan Castor Gonell, ha fet una crida als ajuntaments a informar amb celeritat dels solars que pot aportar per construir els nous habitatges públics. I aquí també faig una crida a tots els ajuntaments, aquesta petició que els enviarem de que ens facin unes fitxes dient-nos de quin sòl disposen, sòl que d'alguna manera el puguen cedir, no?, en esta reserva de sòl per a construir habitatges, que siguin àgils, que participen. Gonell ha destacat la importància d'aquest programa, especialment per a aquells territoris que pateixen despoblament. Concretament aquí a Terres de l'Ebre, que tenim mancança d'habitatge, inclús diria jo algunes zones és primordial perquè estem patint despoblament i l'estem patint en una bona part per falta de vivenda. Estos dies he estat parlant en esta voluntat meva de parlar entre els alcaldes, he parlat amb alcaldes de pobles petits que ho estan esperant solucions d'aquest tipus, jo crec que serà molt important. I per l'altra part, esta voluntat del president de la Generalitat també d'establir esta col·laboració público-privada i que siguin els empresaris dels diferents territoris en l'ajut de finançament que correspongui, qui pugui construir directament aquest habitatge.
Després de mantenir una reunió amb el sector empresarial a la Cambra de Comerç de Tortosa, Gonell també ha refermat el compromís del govern de Salvador Illa per la millora de les infraestructures de comunicació a les Terres de l'Ebre. I l'alcalde de Riba-roja d'Ebre, Antonio Suárez, ha desmentit l'existència de cap projecte per instal·lar centrals hidroelèctriques reversibles al nord de la Ribera d'Ebre. En el cas de la central de Riba-roja hi havia una demanda d'aigua de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre que remunta al 2013 i fa 4 anys s'estava fent una tramitació ambiental. Suárez ha respost així a l'interès d'una altra empresa per fer una central semblant a Flix, en la qual s'hi ha posat cara i me consta que s'ha parlat amb els municipis i hi ha una proposta en la qual almenys a l'Ajuntament de Riba-roja ningú ha vingut a presentar-la. La central de Riba-roja d'Ebre i la Fatarella era una proposta de Gironès Raimats, que ara ha assumit Cobra, del grup Vinci. En canvi, el projecte de Flix a la Fatarella és de Tacios Energy, una filial del grup Edora. Suárez ha afirmat que desconeix si s'han concedit 900.000 euros del Fons de Transició Nuclear a qualsevol dels dos grups empresarials. La setmana que ve, els ajuntaments de Riba-roja, Flix, Ascó i la Fatarella es reuniran amb Cobra. Jo el que sí que li puc avançar és que la setmana que ve els 4 alcaldes implicats, la Fatarella, Riba-roja, Flix i Ascó, doncs tenim una reunió amb un dels dos grups empresarials on ens presentaran quines són les seves intencions, no? Per tant, fins la setmana que ve no coneixerem de primera mà doncs què és el que plantegem per als nostres municipis i per la nostra zona. En quin dels dos grups? Amb el grup Da Vinci. Ja l'he dit, no hi ha projecte, per tant és molt esgosarat parlar ara d'on van les infraestructures, etcètera, etcètera. En qualsevol cas, Suárez també ha dit que el grup Enel, a través d'Endesa, també té coses a dir, ja que gestiona l'embassament de Riba-roja d'Ebre. Suárez ha valorat la futura creació d'un consorci entre els 4 municipis i la Generalitat. No hem de perdre de vista que aquest projecte és un projecte, no és un projecte local, no és un projecte comarcal, ni tan sols nacional, és un projecte europeu, no? En la qual, doncs, òbviament, l'administració local tenim molt a dir, val? Però sense escapa, no? Tinguem-ho molt clar, això. Estem parlant d'inversions que estan en volums de 2.000, 3.000 milions d'euros, A banda, l'alcalde creu que el tancament de les nuclears d'Ascó s'allargarà més enllà del 2031 i ha deixat clar que les reversibles no seran una alternativa als reactors des del punt de vista de l'ocupació. Segons l'alcalde, Riba-roja d'Ebre ja ha posat una part dels seus diners del fons nuclear a disposició de les empreses per crear llocs de feina. Els expliquem ara que la Mancomunitat Delta 3, formada per Deltebre, l'Aldea i Camarles, impulsarà millores en les infraestructures d'aigua per garantir la sostenibilitat i l'eficiència dels serveis. L'acció més recent ha estat la recuperació del Pou 5, el qual estava en desús des d'inicis de la dècada dels anys 80. La Mancomunitat Delta 3, formada per Deltebre, l'Aldea i Camarles, ha fet una aposta decidida per la millora de les infraestructures hídriques i la modernització dels sistemes de distribució amb una inversió de 500.000 euros. L'acció més recent ha estat la recuperació del Pou 5 a la zona de Vinaixarop, al terme de l'Aldea, en desús des de la dècada dels 80. La reactivació del Pou permetrà reduir l'aportació d'aigua subministrada pel Consorci d'Aigües de Tarragona del 22% al 7%. En 500.000 euros d'inversió, en una implantació també de plaques fotovoltaiques, han ficat unes instal·lacions al dia, en uns serveis bàsics com és l'aigua al dia, que ens permet tindre una qualitat del servei als 3 ajuntaments, a Camarles, a l'Aldea i a Deltebre, que és un servei bàsic i que a més ens permet també reduir el que seria l'aportació de fonts d'energia, no? Fonts hídriques externes, com és el sistema del Consorci d'Aigües de Tarragona, i tindre una menor dependència. Els alcaldes dels 3 municipis afirmen que la Mancomunitat Delta 3 ha estat un model d'èxit. En aquest sentit, han recordat que aquesta mancomunitat es troba en procés de transformació en la Mancomunitat Delta Gestió amb la incorporació de l'Ampolla i Sant Jaume d'Enveja amb la finalitat de millorar més serveis públics. Què pretenem? Que si en aquest model d'èxit que han sigut capaços de treballar conjuntament durant 38 anys en el model d'aigua per a la nostra ciutadania, també sabem que podem tindre altres serveis o altres compres agrupades que ho podem fer d'una manera
agrupada i més beneficiosa tant per a l'economia dels ajuntaments com per a l'economia de la nostra ciutadania. Que ens aniria molt bé perquè aquell poble que, per exemple, així clarament parlem, no cal que tingui 500 valles, que a la millor en 100 net i prou que l'altre poble li pot cedir coses d'estes i coses, moltes coses similars. La Mancomunitat Delta 3 es va constituir fa prop de 40 anys. Bé, i seguim a l'Aldea perquè han començat les obres que connectaran la Via Verda amb el seu embarcador i amb el pont penjant d'Amposta. A més, aquests treballs s'ampliarà 2 quilòmetres més el circuit i es preveu que acabi enguany. Les màquines ja estan treballant a l'embarcador de l'Aldea amb l'ampliació de la Via Verda fins al pont penjant d'Amposta. Les obres permetran sumar 2 quilòmetres més d'aquest tram cicloturístic gràcies a una subvenció d'1,2 milions d'euros dels fons europeus Next Generation, que també es destinen a altres trams del Montsià, la Terra Alta i la Ribera d'Ebre. El Copate s'encarrega d'executar l'obra. Sabeu que estem vivint una transformació cicloturista importantíssima al territori, que això el que ens aporta és un turisme sostenible, familiar i de qualitat, que és el que volem per al nostre territori, i aquesta és una de les actuacions, com dic, més importants d'esta subvenció de 3 milions d'euros. Des del Consell Comarcal del Baix Ebre també han posat en relleu les potencialitats turístiques de la Via Verda. De fet, en els últims 9 mesos, en el tram comprès entre Benifallet i Tortosa, s'han registrat més de 350.000 usos. Creem en les vies verdes per dues coses principalment, com a transport sostenible, un mitjà de desplaçar-se d'un lloc a un altre, i també com a potenciar-lo econòmicament i turísticament. Aquest tram transcorrerà pel terme municipal de l'Aldea. El consistori ha celebrat l'inici d'aquestes obres i ha encoratjat a les administracions a seguir incrementant el trajecte d'aquest circuit. Ara quedarà unida la part dreta del Delta de l'Ebre, però queda la part molt important de la part esquerra. No només l'arribada del Tebre, que és un gran potencial turístic, sinó que en el ramal que faríem a l'Aldea quedarien connectades la majoria de vies verdes en l'estació del tren, ja que nosaltres també inicialment, a primers d'any, iniciarem una obra que connectarà l'estació del tren en tota la xarxa de vies verdes i carrers bicis de l'Aldea. Es preveu que les obres estiguin enllestides abans d'acabar l'any. Augmenten les consultes al 061 per problemes de salut mental. Des de l'inici d'any, el telèfon ha respost 1.000 trucades per ansietat, depressió, trastorns de la conducta alimentària, addiccions, abusos, autolesions i idees suïcides. Uns 10.000 casos més que els especialistes atribueixen als efectes de la pandèmia, els valors de la societat actual i la influència de les xarxes socials. Avui és el Dia Mundial de la Salut Mental. Fills tancats a l'habitació per l'assetjament que pateixen a l'escola o bé per depressió. És un dels motius que impulsa algunes mares a trucar al 061. De fet, els casos de depressió a totes les edats s'han disparat un 40% des del 2020 a la sala de consultes del Servei d'Emergències Mèdiques i un 25% als d'ansietat. Els professionals interpreten que el servei és cada cop més conegut i fàcil d'utilitzar, però alhora subratllen un augment dels problemes mentals en determinats grups com ara els joves. Al cap de Psicologia del SEM, Andrés Quartero, destaca que estem sota l'impacte d'algunes vivències encara de la pandèmia, com el confinament. És cert que hi ha un increment, però jo dic que hem de deixar reposar una mica les dades, perquè amb la Covid s'han produït tota una sèrie de fenòmens que han anat més enllà de lo que era pròpiament la salut o la salut mental, no? Llavors, hi ha hagut un component d'aïllament o d'efecte social, vale, que ha comportat, pues, un ús més gran de les xarxes, per exemple, i llavors hi ha molta conducta d'imitació. Hi ha una situació també de més preocupació pel benestar emocional, que hem arribat a medicalitzar el patiment de la gent. El psicòleg proposa explicar més les conseqüències del mal ús de les xarxes i establir límits. La Ràpita ha engegat un nou pla local de salut d'ara fins al 2026. Entre les accions contempla donacions de sang, rutes saludables o campanyes informatives.
La Ràpita ha posat en marxa el primer pla local de salut, que té per objectiu identificar les necessitats de la població, coordinar recursos, promoure la prevenció de malalties i garantir l'accés als serveis. Amb aquest full de ruta, l'Ajuntament ordenarà i planificarà les diferents accions que en els darrers anys ja s'han implantat, per tal d'analitzar l'impacte que tenen. Al final, el que es volia aconseguir en este pla era fer, bueno, com una avaluació de totes aquestes actuacions que potser ja s'estaven fent o que s'incorporen per a poder detectar així totes les necessitats destinades a la salut de la nostra població. Per això el que s'ha fet és que la temporalitat del pla tingui 2 anys per a que poguéssim anar-nos adaptant també a aquest entorn tan canviant que és la salut. Amb aquest pla, l'Ajuntament vol incidir en el fet que la salut és una responsabilitat col·lectiva. Voldria destacar que la salut és una responsabilitat col·lectiva i que hem de fer ús tots, que ens afecta a tots els àmbits de la nostra vida quotidiana i per això és important treballar nosaltres com a Ajuntament. En tots els agents implicats a la salut, com són el CAP i els centres sanitaris. Algunes de les accions que contempla el pla són campanyes informatives, donacions de sang, taules comunitàries o rutes saludables, que es desenvoluparan fins al 2026. I Roquetes ha organitzat la propera setmana les primeres jornades de consciència menstrual. L'objectiu és facilitar les eines i acompanyar a les dones durant tot el cicle de la regla, des de la menarquia fins a la menstruació. Roquetes ha organitzat les primeres jornades de consciència menstrual del 14 al 20 d'octubre, un programa que vol trencar amb els tabús que giren al voltant de la menstruació en totes les seues fases, segons explica la regidora d'Igualtat i Joventut, Cinta García. I al final el que volem fer en elles és acompanyar a qualsevol xiqueta des del principi que té la primera regla fins al final que s'acaba tot aquest procés del cicle menstrual. És una cosa que totes la passem, no? Però que molts cops està invisibilitzada i també nosaltres mateixes no ens escoltem el suficient com per a aportar-ho millor. Llavors creiem que tot això serà un conjunt d'eines per a poder facilitar el nostre dia a dia en això. A través del projecte Casa de Luna de la Llaura, les jornades arribaran a les escoles del municipi amb tallers per als alumnes i formació als docents sobre com acompanyar respecte a les alumnes. A partir de divendres i fins diumenge, el programa es traslladarà a la biblioteca Mercè Lleixà. Claro, ho valoro molt positivament que des d'un ajuntament posen els recursos necessaris per a poder dur a terme unes jornades tan completes i que tothom, tota la població, tingui accés lliure i gratuït a elles. Moltes persones poden permetre's anar a un taller pagant sobre això i moltes altres no. I hi ha moltes xiquetes, a més, que a casa tampoc, bueno, reben acompanyament fins on poden, també. Entre les activitats, destaca el taller sobre la menarquia, com es coneix la primera regla, adreçada a mares i filles. Les jornades també abordaran altres qüestions com l'alimentació durant el cicle menstrual o la menopausa. I fem un apunt cultural abans d'acabar les notícies del matí perquè Amposta ho té ja tot preparat, tot a punt per celebrar les 19è jornades de les Lletres Ebrenques, un certamen que torna per la Porta Gran amb la reobertura de la renovada Biblioteca Municipal. Torna a la cita amb les Lletres Amposta i ho farà per la Porta Gran amb la reobertura de la renovada Biblioteca Municipal Sebastià Juan Arbó. L'alcalde Adam Tomàs ha destacat que s'hagi pogut fer coincidir la reobertura de l'equipament amb la celebració de les 19è jornades de les Lletres Ebrenques a partir del 14 d'octubre. Pensàvem que se mereixien tant les Lletres Ebrenques fer-se al nou espai de la biblioteca com la nova biblioteca, o l'espai de la nova biblioteca, s'ha inaugurat en unes jornades de les Lletres Ebrenques, no? Perquè al final, si algú ens identifica, jo crec que com a ciutat, a nivell de cultura, és evident que són moltes coses, però les jornades de les Lletres Ebrenques és indiscutible que és segurament l'acte més important que es fa, si m'ho permeteu, no a Amposta, sinó al territori, vinculat a tot el que és la literatura. Les jornades recordaran les commemoracions a Joan Salvat Papaseit i Vicent Andrés Estellers. En unes noies emprenedores, totes molt ben preparades en la part literària, que és les de polipoesia, que estos farem la commemoració del Salvat Papaseit, el recital de poesia, que és els 100 anys de la seva mort. I com ha dit el Vicent Andrés Estellers, que són els 100 anys del seu naixement,
serà la cloenda del divendres, el dia de la inauguració, que estiran, si diu, plens de sol una actuació. Alguns dels plats forts tindran lloc la tarda del divendres 18 d'octubre amb la lliçó inaugural Llegir per viure a càrrec de la periodista i escriptora Elisenda Roca, el lliurament del Premi Mèrit de les Lletres Ebrenques 2024 i el reconeixement a José María Villalonga Edo per la seva dedicació docent i la seva tasca social a Amposta. Va ser durant molts, molts anys professor d'una escola d'aquí a Amposta, dels Hermanos, i que bueno, té un carinyo especial i tenen els seus exalumnes i han volgut també des de la biblioteca posar en valor tota aquesta tasca que va fer aquesta persona. Una seixantena d'autors passaran per la capital del Montsià la setmana vinent i ja hi ha prop d'un centenar d'inscrits per assistir-hi. Són les 10:25, fins aquí les notícies del matí. Ara fem una pausa per a la publicitat i de seguida ens posem avui amb entrevistes a l'alcalde de Tivissa, Joan Cedo, i també al director del campus Terres de l'Ebre, Xavier Farré. Fins ara.